Comencem per Josep Cosconera, que s'estrena com a cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya per Lleida, justament en aquestes eleccions. Succeeix Carmel Mòdol, que el 2010 va aconseguir un diputat d'Esquerra per Lleida, i es presenta com la formació amb més tradició independentista, però també amb algun llast que de vegades és difícil deixar enrere. Seguint Josep Cosconera en aquesta campanya, el definiríem com un home tranquil, un home pausat, però que sembla que sí que té pressa per una cosa, que és la independència. En Josep Cosconera no té cap mite de capçalera, diu, està contra el martiri dels animals i en campanya no té temps ni de tuitejar, ens ha dit. L'11 de setembre era la manifestació de Barcelona. Senyor Josep Cosconera, bona nit i benvingut. Què tal? Molt bona nit. No hi va haver acord entre les forces independentistes abans de l'inici de la campanya, no hi va haver acord per fer tot un bloc, per presentar-se conjuntament. Això creu que pot provocar una dispersió de vot? Creuen que és un error ara que ja acabem la campanya? Bé, nosaltres es va intentar, crec. No obstant, donada la brevetat de l'inici de campanya, potser no es va poder aprofunditzar prou bé, però bueno, això no vol dir que en unes properes eleccions es pugui fer uns acords, no? El cert és que no va poder fructificar, i jo no hi era en aquella reunió, no sé què es devia dir, però està clar que el nostre objectiu és de posar al Parlament de Catalunya els màxims independentistes possibles, no? Siguin d'un color, siguin d'un altre. Jo, evidentment, procuraré que siguin del color que represento, d'Esquerra Republicana. Senyor Josep Cosconera, un minut, sisplau. Sí, gràcies. Mira, jo penso, el nostre partit pensa que la despesa social mai s'ha de veure com una despesa, sempre s'ha de veure com una inversió. A partir que considerem fer despesa, considerar despesa en un tema social, no anem bé. La qual cosa vol dir que hem d'invertir al màxim possible en els temes socials, perquè és cert que no tenim de vegades prou ingressos, és cert això, però també cal veure que dels ingressos que tenim també es poden distribuir d'una altra manera. I nosaltres és el que pensem fer. A part de l'expoli que se'ns està fent des del govern central, la Generalitat també té recursos, i aquests recursos s'han d'aprofitar també per a les famílies que més ho necessitin. I nosaltres això és el que pensem fer, perquè en aquest cas hi ha molts nous vinguts. Catalunya ha acollit moltíssima gent que no hem tingut tampoc els recursos per donar-los la suficient educació, les suficients places de llar d'infants, etc. Per tant, jo penso que s'ha d'invertir en temes socials. Gràcies, senyor Cosconera. Senyor Josep Cosconera, el seu minut, recordo, desnonaments, polítiques socials. Sí, gràcies. Mireu, jo penso que el tema dels desnonaments han tingut de ser els jutges que han dit als polítics: sisplau, arregleu. Mireu, nosaltres l'any 2005, una proposició de llei al Congrés dels Diputats va quedar tancada en un armari, perquè els grans grups parlamentaris no ho van voler tirar endavant. La va presentar com a portaveu, que era en aquell temps el senyor Ridao, i allò no va fructificar. Aquí s'ha de canviar la llei hipotecària, perquè la llei hipotecària el que fa és protegir els bancs, a la banca, i si no es canvia per aquí no anirem bé. I aquest decret que ha sortit del Partit Popular, això és un nyap. És un nyap perquè aquí a Lleida, per exemple, de 150 casos només se'n pot acollir 2. I home, això no es va bé per aquí. Aquestes lleis importants s'han de consensuar amb totes les forces polítiques, perquè si no es fa així, no tiren endavant. I el Parlament de Catalunya, és veritat el que diu el senyor Batalla, però cal recordar que la proposta va ser dels partits minoritaris. És així, que va instar al Congrés de Diputats a que es tornés a parlar d'aquest tema, perquè va ser així. Va ser el Parlament de Catalunya, Esquerra Republicana, Ciutadans i Iniciativa el que ho van proposar. Tots els altres grups s'ho van fer seu i es va presentar al Congrés dels Diputats. Gràcies, senyora López. En 30 segons, senyor Cosconera. Dos coses. Jo proposo que l'Estat pagui el que deu de la llei de la dependència, perquè va retallant contínuament, i el govern de la Generalitat que recuperi l'últim tram de l'impost de societats, de l'impost de successions, i a partir d'aquí apliqui aquests diners per temes socials,
perquè tant culpa en tenen els uns com tanta culpa en tenen els altres. En aquest cas, una pregunta que arriba adreçada pel Josep Maria al senyor Josep Cosconera. Ens pregunta, una Catalunya independent necessitaria tenir exèrcit? Home, jo crec que no, perquè espero que els nostres enemics a l'entorn no tinguem enemics de l'entorn. Espero que no tinguem enemics de l'entorn. És el nostre desig. Altra cosa és tindre una policia de ciutat, una policia per fer complir l'ordre, per fer complir les lleis, però escolta, això de l'exèrcit em sembla una cosa rocambolesca, perquè espero no tindre enemics a l'entorn. Perfecte, ha quedat clar, senyor Cosconera. Ho deixem aquí, si li sembla. Senyor Cosconera, un minut. Sí, mire, l'euro per recepta el van pactar vostès amb Convergència i Unió. Sí, i tant, sí, faiguin memòria, i tant. Llavors, què hi ha hagut més? Hi ha hagut totes les retallades a la salut. Amb què? Amb CAPs, amb hospitals, etc. La cua d'espera de la gent s'ha anat allargant, les intervencions s'han anat allargant, el sistema d'urgències està col·lapsat. Per què? Perquè els CAPs no poden donar l'hora quan toca. Hi ha una espera d'aproximadament 5 o 6 dies per tindre una visita. Llavors, què fan la gent? Van cap als CAPs, van cap a les urgències, i les urgències estan col·lapsades. A més, resulta que els nostres professionals, tant els metges com les infermeres, se'ls ha retallat el sou. Cobren més diners a Portugal, els metges i les infermeres, que no pas aquí. I això ho tindríem d'arreglar. Com s'arregla? Doncs tenint més recursos. I recursos poden treure, com he dit abans, tant de l'Estat, que són nostres, i ens els tenen ells allí paralitzats, que ens van donar bestretes si fem bondat, però també la Generalitat en funció dels nous impostos que podria fer. Podria fer nous impostos a la banca, podria fer nous impostos... Sí? Acabo. Nous impostos, com he dit, a l'últim tram de recursos de la societat. Moltes gràcies, senyor Cosconera. Successions, perdó. Senyor Cosconera, en 30 segons. Senyora López, vostè no ha governat, però els hi ha donat el recolzament durant aquests 2 anys. És així. I tant, a tots els pressupostos. I tant, faci memòria. Amb la seva abstenció els anaven aprovant. Vostè també n'és de còmplice. I sap què vull dir? Una cosa que en té molta gent, que no pot ser que a Fraga siguin els medicaments més barats que a Lleida. És més, totes les receptes i tot aquest cost el suporten els nostres pensionistes, el 80% dels nostres pensionistes, que ja prou se'ls retalla la pensió, que només falta que els hi cobrin €1 per recepta. Això és una injustícia. Això és una doble imposició que ens fan aquí a Catalunya. Gràcies, senyora López. Senyor Cosconera, en un minut. Sí, l'educació és lògicament un dels pilars bàsics de la nostra societat. Aquí cal esmerçar tots els esforços per tal de tindre una escola pública amb tots els complements necessaris, que els professorats tinguin educació, formació i que els ràtios vagin baixant, perquè no pot ser aquestes aglomeracions que es fa. Importantíssim, la formació del professorat, que fins ara no hi és, s'ha rebaixat, s'ha retallat, i això és molt important. Importantíssim també el tema de suplències quan hi ha una baixa. Quan hi ha una baixa de vegades no es supleix, a partir de 10 dies no es supleix. I per descomptat continuar amb la immersió lingüística que tan bons resultats ha portat a l'escola pública, no només a l'escola pública, sinó a la concertada i a totes les escoles de Catalunya. I el Pacte Nacional de Catalunya de l'Educació va ser un referent molt important. No pot ser que cada vegada que es canvia de govern es vulgui canviar de model d'educació. Senyor Cosconera, 30 segons. Sí, penso que les inversions tots hi estaríem d'acord, tots els partits estaríem d'acord. Jo el que proposo és que no es vegi el professor com el professor més mal pagat de tots, no? S'ha retallat més de 3.000 interins. 3.000 interins, d'amagat s'han retallat. Ja no tenen 3.000 professors menys. I allò que es diuen està més mal pagat que un mestre d'escola, això s'ha d'acabar. El mestre d'escola té de cobrar el que correspon perquè és el qui ensenya el futur dels nostres fills. I un professor ben pagat
ensenya molt millor i ha d'estar tranquil i content a l'escola. No pot anar rebaixant-li sou dia sí, dia també. Encetem bloc i parlem de la mare dels ous, podríem dir. Parlem d'economia. Com reactivem l'economia del país? És possible sense retallades? Senyor Josep Cosconera, aquest bloc l'enceta vostè en un minut, si us plau. Jo crec que sí que és possible sense retallades, tenint un estat independent. Sempre em vaig quedar amb una xifra, no? 16, 20, 24, 10. Saben què és això? És una cosa tan senzilla com som el 16% de la població, produïm el 20% del PIB, el 24% de recursos econòmics i ens tornen el 10%. Ens tornen només un 10, dels 24 que portem ens tornen un 10. I això no pot continuar així. Creiem, sincerament, que si no som un estat independent on nosaltres podem gestionar tots els recursos que tenim, no ens en sortirem. Perquè tot el que s'ha aprovat amb l'Estat, ni pactes fiscals, ni concerts, ni res de res, ha fructificat. Per tant, el que hem de fer és la cosa més clara del món, és de vindre un estat on puguem gestionar nosaltres els recursos. A partir d'aquí es podran aplicar totes les polítiques que corresponguin. Gràcies, senyor Cosconera. Ha clavat el minut. Seguim, gràcies. Senyor Cosconera, si vol introduir la qüestió de l'ocupació, té un minut. Vostè és l'únic que no ha entrat a la picabaralla dels números, veig? Vostè va a la seva. No, perquè Esquerra Republicana els números els tenim bastant clars. Bé, nosaltres què proposem? Proposem donar crèdits als empresaris a partir de l'Institut Català de Finances. Convertir l'Institut Català de Finances en un banc públic, però que sigui bo, que doni crèdit als empresaris, als petits comerciants, als autònoms. A partir d'aquí es crea riquesa. Què pretenem fer més? Pretenem posar un impost a la banca, a les transaccions. Això ja s'ha fet en d'altres països i d'altres regions. Què pretenem fer més? Recuperar l'últim tram de l'impost de societats. Què pretenem fer més? Pretenem fer tot el tema de baixar l'IRPF per fer més consum, per produir consum, que la gent consumeixi. A baixar l'IVA. Això és que, clar, hi ha unes coses que priven el consum. I sobretot, que no paguin justos per pecadors. No pot ser que els treballadors facin càrrec sempre de la crisi. Miri, hi ha el tema de la SICAP, ningú en parla. La SICAP, aquestes societats d'inversió, que només tributen un 1% i totes les altres societats tributen el 30%. Això van fer un pacte al Congrés dels Diputats entre la Convergència, la Unió, el senyor Duran en aquell temps, amb els dos partits, per treure que les SICAPs només cotitzessin un 1% enfront del 30% que cotitzen les altres empreses. I això és una injustícia que s'ha de denunciar. Gràcies, senyor Cosconera. 30 segons pel senyor Cosconera i fem una segona ronda per tancar aquest bloc i passar al següent. Sí, molt breument. Hi ha una cosa que la gent entendrà perfectament. De vegades fem lleis, els polítics, com la llei de morositat, que no es compleix. Hi ha molts empresaris que voldrien que es compligués la llei de morositat, perquè ara fan de bancs els empresaris, i això no pot ser. Això asfixia els nostres petits empresaris. Jo me n'ha comentat moltíssims que es troben en aquesta situació. En canvi, se'ls exigeix cada trimestre, sobretot la declaració de l'IVA, perquè si no ho fan just al trimestre, els hi posen una multa. I miri, senyora López, la reforma laboral, de moment, el Tribunal Constitucional l'ha admès a tràmit perquè hi ha indicis d'inconstitucionalitat. Aquesta llei, més aviat, el que ha proposat és abaratir els acomiadaments i així destruir empleo. Molt breument, jo sé molt breu. Semblava que estàvem aquí al Congrés dels Diputats, afortunadament no hi som, però entre els dos partits majoritaris aquí, Déu-n'hi-do. Miri, jo només volia fer una reflexió. Nosaltres, el concert econòmic, l'havíem demanat ja l'any 92, quan se'ns van dir, ara no toca, aparqueu-lo, però nosaltres el reivindiquem de l'any 92. I després volia fer una altra reflexió. No sé què hagués passat si el senyor Rajoy hagués dit, senyor Mas, aquí té el pacte fiscal. No sé si Convergència llavors hagués continuat el procés cap a la sobirania, cap a la independència, cap a l'estat propi. No sé què hagués passat, és una reflexió que deixo aquí pel senyor Batalla. Miri, jo penso que el que no pot ser és que els pagesos cada dia van minvant la seva
capacitat econòmica. No pot ser que aquestes grans cadenes d'alimentació, cadenes de supermercats, etc., els hi compren els nostres pagesos amb preus irrisoris, que cada dia perden diners. I això és el que hem de tallar. O sigui, el pagès s'ha de guanyar la vida al camp i no pot ser que els seus productes es veuin menys valorats a les grans cadenes, a les grans superfícies. I això el govern hi ha de posar mà. I miri, és veritat, nosaltres vam parlar amb els sindicats agraris i sap que ens va dir una cosa tan senzilla com que es posés a la pràctica totes les resolucions que es va aprovar al Parlament de Catalunya al monogràfic específic d'agricultura. A partir d'aquí hi ha moltes coses que es poden anar millorant i sense gaires euros, perquè de vegades són coses polítiques que no necessiten cap euro. I el que també és molt important és ajudar, sobretot, a que la gent, els joves, continuïn treballant al camp. Gràcies. Sí, em sorprèn, la senyora López, que digui que farem tantes coses i després apugen l'IVA amb aquest preu desorbitant. Jo seré molt més senzillet. Mireu, als cines de les nostres comarques, què passa? Que gairebé han de tancar totes les sales. Dic els cines perquè és un lloc, de vegades, als pobles, que no només és el cine, és la sala de fer actes, és la sala de reunions i és l'únic equipament que tenen. I cada vegada estem veient que van tancant. Per què? Perquè els petits municipis no es poden ni permetre, no d'arreglar el campanar, que la seu ja seria ja, però no es poden ni permetre arreglar el seu local social. El seu local social on s'hi desenvolupa tots els actes culturals d'un petit poble. I això és el que també hem de procurar d'arreglar, perquè si no, la cultura, si vols anar a un museu, si vols anar a un lloc, t'has de desplaçar cap a les grans ciutats, perquè els pobles cada dia estem més abandonats. I això és el que reclamo jo, que s'inverteixi en equipaments culturals també als petits pobles per arribar a un equilibri territorial, que no faci falta marxar de la teva vila per anar a gaudir una mica de cultura, una mica de teatre, una mica de cine. I això penso que tots els polítics en tindríem d'estar conscients. Senyor Cosconera, un minut. Jo porto una solució tant al senyor Ros com a la senyora López, i és que tinguem una independència, tindrem els recursos i no es discutiran. Bé, dit això, a Lleida està clar, no? Això seria un miracle i no una independència, senyor Cosconera, que no es discutissin el senyor Ros i la senyora López. No, ho dic perquè no es discutiria amb el tema de recursos financers. Ideològicament, evidentment, com tots. Si fóssim independents hi hauria també un partit socialista i un partit de dretes. Sí, això sí, hi hauria les esquerres i les dretes, com tota la vida. Senyor Cosconera, centrem-nos. Sí, centrem-nos. No només és el campanar de Lleida, no només és la Lotja, sinó que hi ha el romànic de Boí. Hi ha iglesias que se'ns està ensorrant perquè no poden posar ni un euro de manteniment, que són precioses. Després caldria potenciar el pla de biblioteques, que ara fa temps que no es fa. I molts equipaments d'aquestos per fer arribar la cultura als nostres pobles, ja ho he dit abans. De vegades no calen grans obres, de vegades el que hem de fer és mantindre el que tenim. I és tan gran el patrimoni que tenim a tota la província que es necessita molts diners per poder-ho fer. Però tothom ha de tindre les seves oportunitats i tothom ha de tindre el seu valor en alça. Jo me'n recordo l'alegria col·lectiva que hi va haver quan va ser declarat Patrimoni Mundial de la Humanitat, les Valls de Boí. Escolta, allí tenim una riquesa impressionant que l'hem de potenciar. Gràcies, senyor Cosconera. Gràcies, senyora López. Em comenten que li dec una mica de temps al senyor Cosconera, que vostès tres van força igualats en les seues intervencions. Senyor Cosconera, el deixo allargar una mica aquí. Moltes gràcies. Mira, nosaltres ho tenim molt clar. De fet, hem sigut independentistes tota la vida. I per acabar de fer-ho legalment, ho volem fer legalment. Com ho farem? Fent una consulta a tota la ciutadania, amb una pregunta clara. Independència sí, independència no. Aquesta és la nostra proposta. Però què passarà? Que segurament l'Estat ens dirà no podeu fer referèndums. Per què? Mira, per què no? Perquè no ens dona la gana. Doncs escolti, nosaltres farem una llei de consultes populars. Molt bé, farem una consulta popular i l'Estat què ens dirà llavors? Què ens podria dir? No, això és anticonstitucional. Cap al constitucional. Llavors no ens quedarà més remei que proclamar la independència des del Parlament amb una declaració d'independència.
Què ens passarà? Que si s'ha fet totes les coses legalment, amb democràcia, tranquil·lament, amb tots els ets i tots els uts, la Cort Internacional ens dirà que la valida, perquè ja hi ha hagut d'altres sentències que validen un procés que s'ha fet escrupolosament, democràticament, fent totes les lleis havides i per haver. Jo entenc que la democràcia és el bé més preuat de tothom i a partir d'aquí, si es fan les coses democràticament, sense violència, sense estridència, tranquil·lament, arribarem al futur, que és el que volem nosaltres, és la independència de Catalunya dintre d'Europa. Si us plau, senyor Cosconera. Per contestar a la senyora López... No té temps. No, no tindria temps. No en tenim gaire, No, seré molt breu. Ens vetarien els espanyols que els catalans poguessin formar part d'Europa? Contesti. Miri si li faig senzill, perquè ha dit que tindria de ser per unanimitat. Que mos vetarien vostès? Miri, jo no tinc una boleta, a més... Vol tindre una mala relació amb nosaltres? Estic convençuda que Catalunya no serà independent. Per tant, aquest plantejament que vostè fa no es produirà. El que no vol fer és contestar la pregunta. Jo el que vull és tindre una bona relació, tant amb els espanyols com els francesos, com a tots els pobles del món. Perquè vull exercir... No, perquè ja ho vetaria vostè. El dret internacional només reconeix la secessió a estats ocupats, a estats oprimits o a colonitzats. No és el cas de Catalunya. La ciutadania europea no te la pot prendre ningú. La paraula al senyor Cosconera, última intervenció en aquesta qüestió. Nosaltres vam demanar que ens traspassessin a la Generalitat la potestat de fer referèndums que ho contempla la Constitució. Tant el Partit Popular com el Partit Socialista ens van dir que no. Clar, llavors et trobes i dius, no volen la democràcia, no volen que exercim. I aquest discurs de la por, de la PAC, sempre estan amb la PAC, no? Doncs escolti, les ajudes europees no només són la PAC, i només es diu aquí Lleida això de la PAC. Per què? Perquè volen fer el discurs de la por amb els pagesos, perquè d'ajudes europees n'hi ha del líder, del FEDER, etc. Oh, però no ho diuen, digui'm també, oh, és que clar, només diuen la PAC perquè volen fer pels pagesos, perquè fan aquest discurs de la por, senyora López, home, és així, i ja està, ja està. Si no està aquí, posaria ja... En cas que pel que fa a la independència o no, el camí final del país no sigui el que defensa el seu partit, deixarien la política, senyor Cosconera? No, perquè... Digui. No, perquè porto lluitant molts anys i continuo lluitant per la independència. Senyor Josep Cosconera, cap de llista d'Esquerra Republicana per Lleida a les eleccions al Parlament de Catalunya, el seu minut per demanar el vot als ciutadans. Sí, mireu, jo no us vull enganyar. Ens costarà d'aconseguir la independència, perquè els nostres adversaris polítics, dia sí i dia també, ens aniran posant pals a les rodes. Ja ho hem vist clarament aquests darrers dies, que ens han dit que ens vindria el diluvi universal i fins i tot potser podríem sortir del sistema solar i tot, fixeu-vos-hi. Però nosaltres no tenim por. Nosaltres no tenim por d'aquestes amenaces si tenim el seu suport. Jo m'ho crec fermament i per això t'ho demano. Per això et demano que ens votis. Si no m'ho cregués, evidentment no te'l demanaria. Nosaltres hi portem lluitant molts anys i hem vist que és l'únic camí per assolir un país lliure, un país més just i un país més pròsper. Si vols un nou país per a tothom, vota independència i fes-ho per Esquerra Republicana de Catalunya, Catalunya sí. Gràcies.